L'Amposta La Grama guardava un record molt amarg del partit de la primera volta contra el Castelló, quan van perdre per 24 gols de diferència. Per evitar repetir una experiència similar, les ampostines van sortir extremadament concentrades i molt actives tant en defensa com en atac. La igualtat va ser la tònica durant els primers 20 minuts de partit, fins i tot amb mínims avantatges per a l'equip de la capital del Montsià. Però un parcial de 0-6 per al Castelló va crear una distància en el marcador que ja resultaria insalvable durant la resta del partit. A la mitja part, l'Amposta La Grama perdia per 7 gols i als 15 minuts de la segona part la distància s'havia ampliat fins als 11 gols en contra. Amb alguns canvis defensius per part de l'entrenador local, Claudi Oliver, les ampostines van aconseguir reduir diferències i maquillar una mica el marcador, però mai es van poder apropar el suficient a les jugadores del Castelló per disputar-los la victòria. Amb la derrota final per 25-33, l'Amposta trenca una ratxa positiva de 3 victòries consecutives i baixa a la quarta posició de la taula. Ara hi ha una aturada de 3 setmanes sense competició abans d'afrontar els 3 darrers partits de la temporada regular i el següent encontre serà contra l'equip que precedeix l'Amposta a la taula. Una victòria al camp del Base Villaverde, al que van guanyar per 16 gols en el partit de la primera volta, tornaria a situar terceres a les noies de Claudi Oliver.